Hola, bon dia, bona tarda, nens i nenes i famílies de Montmeló, que estem de festa major. I toca fer soroll, hem de fer molt de soroll perquè vindran bandes musicals que ens visitaran pel carrer i les haurem d'acompanyar. I què millor que posar-nos a fer coses amb les nostres mans i ser creatius a l'hora de fabricar els nostres instruments. Primer de tot em presento, sóc l'Anna Nieto del Talleret Craft i molts de vosaltres ja em coneixeu. A Montmeló he estat fent molts tallers i ja sabeu que m'encanta fer tallers de creativitat i m'encanta sobretot fer-los amb vosaltres. Avui serà a través d'aquesta pantalla, però ben aviat serà al costat vostre. En aquest cas, he inventat o he creat he reproduït alguns instruments que us poden ajudar a passar primer de tot una bona estona, perquè els haureu de fer. Els haureu de fer amb els germans, amb els amics o amb els papes, les mames, les tietes, els avis, i després els haureu de provar. Haureu de fer un miniconcert a casa per veure si funciona bé. Doncs comencem a treballar, si us sembla. I primer de tot, he pensat una cosa que és bastant senzilla de fer, molt fàcil. Necessitareu una miqueta d'ajuda, que és unes castanyoles que estan fetes d'una manera molt divertida i molt senzilla. Un tros de cartró, unes xapes i uns ullets, que poden ser d'aquests que es mouen o poden ser dibuixats. I aquestes castanyoles ens ajuden a fer una mica de soroll. Doncs us explico com es fa. Per fer les castanyoles jo he fet servir cartronets de iogurt, per exemple. Doncs he fet servir un cartró i no cal que sigui una mida molt exacta. Veieu? Com els dits? Com un dit. Més o menys com un dit. Doncs retallo un tros. Retallo un tros. I ara ens tocarà decorar. Per decorar-ho, jo em posaré un paper. Per decorar-ho jo aquest l'he pintat amb pintura, un pinzell i pintura, o podem treure els nostres rotuladors i començar a pintar. Doncs jo el puc decorar fent directament línies de colors, de diversos colors diferents. Puc fer una combinació de diferents colors. Aquesta seria una opció. Després doblegarem per la meitat què falta? Faltarà posar-li els ullets i posar les xapes a dintre. Aquí haurem de demanar una mica d'ajuda perquè jo he fet servir una pistola de cola calenta. Aquestes petitones no escalfen tant, però igualment cremen. O sigui que és millor que vigilem. I poso la cola i reforço per aquí. I ara posarem l'altra. Cola, cola i reforcem. I mentre aquesta cola es va refredant, txan, posarem els ullets. Posarem dos ullets. I ho podeu fer amb un pegamento o amb aquesta mateixa cola. Amb molt de compte de no cremar-vos. Si no, els feu dibuixats. Veieu? És bastant fàcil de fer. Ja el tenim. Ara ja podem estrenar. Us agrada? Doncs ja en tinc dos. Un per cada mà. Els deixarem aquí i continuarem treballant. Una altra de les joguines que fan so seria
Aquest sonall, com unes maraques. Veieu com està fet? Jo us ho explico. Hem fet servir unes culleres. Aquestes culleres les hem tret de menjar gelat. I una cosa que coneixeu perfectament. És un pot de huevo kinder. Sabeu què li posarem a dintre? Doncs qualsevol cosa que faci soroll. Una mica de sorra, pues arròs, i aquí li posaré el menjar dels ocells. El tancarem perquè no s'escapi. I ara una cullera per dalt i una cullera per sota. I ja posaré una mica de cel·lo perquè no es mogui. Però després el decorarem. Primer posarem cel·lo perquè no es mogui gaire i que ens permeti fer-li la forma. Un per aquí i un per aquí. I ara aquí baix. Juntet, juntet. I ara el decoro una miqueta més. I ho faig amb el washi tape. Bueno, amb un cel·lo de colors, qualsevol que tingueu. Jo aquí en tinc molts, faré servir aquest. I així ens en queda més decorat. Li donarem una volta fins que ens tornem a trobar. I com que aquest cel·lo és de paper, es trenca molt bé. I aquí al mig també li farem aquesta decoració. Txa-txam! Veieu? També és molt ràpid de fer. Ja tenim un altre instrument. Bueno, ja m'he emocionat fent instruments. Us donaré unes quantes idees. Guardem. Idees una mica semblants. He pensat, potser teniu pots del flam. Com que són transparents, també m'agrada perquè es veu el que hi ha dintre. I posem un al costat de l'altre. Aquest fa més soroll, encara. Doncs agafarem els flams, agafarem un i dos, aquests dos, i posarem el que vulguis, com si te'n vols anar al parc i li poses una mica de sorra, amb cel·lo, o jo ho faré amb la cola per anar més ràpid. Posarem una sobre de l'altra i ara a decorar. Què hi podem posar? Doncs aquí podem posar gomets, que a totes les cases que hi ha nens hi ha gomets. Gomets de molts colors. A mi aquests m'agraden molt perquè brillen, però segur que en teniu vosaltres de diferents. Si no teniu gomets, podeu buscar rotuladors que siguin permanents i podeu fer dibuixos. On decorem? I ja tenim dues maraques per fer soroll. Us agrada? No són gaire difícils. Una versió diferent d'aquestes maraques amb un altre material seria aquest. Us l'ensenyo per aquest cantó perquè veieu com està fet. És una ampolla d'aigua i un tub, és un cono de fil. Pot ser qualsevol altre element que tingui una forma semblant a un mànec. Que els hem enganxat amb cola calenta i també li hem posat alguna cosa dintre per poder fer servir la maraca. Però, per l'altra banda, jo l'he decorat perquè veieu que fins i tot ens podem entretenir a decorar-ho i poden ser unes maraques molt originals. Aquest l'hem pintat amb pintura. Per poder pintar sobre del plàstic, podeu fer servir directament pintura Chalk Paint, que és una pintura en base de guix,
O, si no en teniu i heu de fer servir una pintura acrílica, primer li poseu una imprimació, perquè si no, com que és plàstic, rellisca la pintura. I us quedaria així o encara més bonic perquè l'haureu fet vosaltres. Sí? Tenim moltes marques diferents. Bueno, segur que se us poden ocórrer moltes altres amb materials que tingueu per casa. Ara farem una cosa una miqueta diferent i ho farem amb un material que potser teniu o potser no en teniu. Si no teniu exactament un bastidor, qualsevol aro que podeu trobar, qualsevol cercle. Tampoc no són difícils de trobar els bastidors, els podeu comprar. No cal que sigui molt gran, veieu? No fa ni un pam. És una mida perquè la puguem agafar, perquè aquest bastidor el convertirem en un instrument en el qual hi hem posat picarols. Com el farem? Doncs he fet servir trapillo, però podeu fer servir corda, podeu fer servir una samarreta que no us serveixi, la podeu tallar tires. La qüestió és tenir una peça que sigui de roba. I el que hem de fer és donar voltes al voltant. Primer de tot hi poso un trosset de celo perquè no se m'escapi. I a partir d'aquí començo a donar voltes, cobrint tota la superfície. Anem apretant una mica. Bueno, la idea d'aquest cercle la podeu transportar a cercles fins i tot molt més grans. Us dic un que potser també teniu a casa, però que és molt més gran, un hula hoop. Us imagineu que fem el mateix amb un hula hoop? Que el protegim, el decorem tot al voltant del color que ens agrada i que hi posem picarols, ple de picarols, pot ser divertidíssim. No sé, potser fins i tot podem jugar amb ell i quan el tenim a la cintura, aquest hula hoop faria música també. Bueno, si ho proveu m'ho ensenyeu, perquè seria molt divertit. Ja estem arribant al final. I quan arribem al final, sabeu què farem? Doncs deixaré això perquè es vegi com està fet. Tallo aquí. I al final de tot, tornarem a fer el mateix. Posarem un trosset de celo que doni tota la volta perquè no se'ns escapi. Ja el tenim protegit del color que ens agrada. I ara hi posarem els picarols. Per posar els picarols podem fer servir un fil. Jo he trobat un fil que era verd, però qualsevol fil que tingueu. Passem el fil d'un cantó a l'altre del picarol i ja veieu que és fàcil, eh? El posarem amb una alçada i farem uns quants nusos. Apa. El posarem cap a fora. Farem el mateix. Farem els nusos, uns quants, perquè no es mogui el picarol. Perquè així podrem sortir als balcons a fer soroll. Ja en tenim dos. Doncs faríem el mateix dues vegades més. Un i dos. Picarols. Els picarols potser en teniu a casa. Potser teniu alguna joguina que té picarols. Li podeu treure els picarols a la joguina i un altre dia li torneu a posar quan passi la festa major.
I a l'últim, aquí li he posat 4, en el que tinc de mostra n'hi ha uns quants més. Depèn dels picarols que tingueu, els hi podeu posar, perquè en realitat podia estar tot ple de picarols. Entre més picarols hi hagi, ja sabeu, més soroll farem. Doncs posem els picarols i quan haguem acabat podrem tallar tots els trossos de fil que han sobrat. I ja tindrem feta la nostra pandereta de picarols. T'agrada? A mi molt. Molt bé, doncs ja tenim un altre instrument. Treballat molt. Ara m'agradaria ensenyar-vos 2 idees més, que són idees de coses que he trobat per casa i que segur que és una de les idees que vosaltres si us ha passat pel cap a l'hora de fer-vos un instrument, que és agafar una llauna i una cullera de pal. Amb això podem fer diferents sons i no necessitem res més que això. Tan senzill com això, depèn de la llauna com sigui de grossa, de petita, farà un so o farà un altre. En podeu també juntar diverses llaunes i tindreu un set de percussió fantàstic. Les culleres de fusta van molt bé per picar. I per últim, una idea molt divertida. Oi que de vegades quan aneu de festa heu fet servir aquests instruments? Doncs jo el que he fet ha sigut, li he tret la part del paper, que quan bufes surt el paper, doncs li he tret la part del paper i he experimentat. I he agafat un embut de la cuina, un rotllo supergran de tubo per on passa el cable que tenia al garatge de casa meva, i he pensat, si aquest així en sol fa un soroll, potser si el poso aquí dintre farà un soroll diferent i que sortirà per aquí. Doncs és molt divertit, fins i tot podem anar molt lluny, molt lluny, molt lluny i fer un so que no se'n vegi on estem perquè és superllarg. Bé, és una idea molt divertida. Perquè veieu que amb qualsevol material que tingueu per casa podeu experimentar i podeu fer proves. Bé, espero que us hagi agradat aquesta proposta d'instruments per la Festa Major, que en feu molts i que li feu fotos, que els etiqueteu amb el hashtag de la Festa de Montmeló i que jo els pugui veure en l'Instagram. Estic molt contenta que hagueu vingut aquí, al meu espai on treballo, però espero que d'aquí a poc ens puguem veure al vostre poble amb tots els tallers que normalment faig i que tingueu una molt bona Festa Major. D'acord? Doncs nens i nenes de Montmeló i a totes les famílies, gràcies i fins aviat! Thank you.